Dissabte, dia 7 d'octubre, a les 8 del vespre, es va celebrar un dels actes que conforma l'exposició Les formes del paisatge, organitzada per Toni Moreno a la sala d'exposicions de Cal Ametller de Molins de Rei. És una exposició col·lectiva que vol explorar la creativitat a través de diverses disciplines artístiques. Així doncs, el passat dissabte es va portar a terme la cocció in situ d'una peça de ceràmica de gran format. És una performance que combina la música en directe, la ceràmica i l'escena, portada a terme per al ceramista Sergi Païssa, el músic Ramon Cugat i l'actor Arnau Armengol. Són tres amics que de jovenets tocàvem en un grup, en una banda de rock, que fèiem recanvis, i després de molts anys avui ens retrobem per fer la performance aquesta. La idea és una miqueta el forn, representa les idees, les il·lusions, els somnis que tenim, i volem parlar que a vegades ens frustrem o ens reprimim, no? Que no anem a buscar allò que busquem, el que volem, i parla d'això, no? D'aquesta acció de vull i no hi vaig, i vull anar i no, perquè he de fer no sé què, però m'agradaria anar cap allà, i al final ens alliberem i anem, no? I parlem d'això, d'aquesta alliberació, d'aquesta catarsis per aconseguir el que volem. La representació partia d'un forn que van elevar fins a 1.000 graus de temperatura per poder coure la peça. Va ser un espectacle de llums i colors espectacular. La posada en escena va deixar el públic molinenc bocabadat.